bona nit, grauers i graueres. Estimades regines i dames, autoritats, colles i penyes, tota la gent del Grau, benvinguts i benvingudes a l'acte de cloenda de les festes de Sant Pere 2016. Què? Com han estat les festes? Escolta, quina classe de preguntes és? Quina clase de preguntas es esa? Es una cuestión de educación. Cal preguntar a la gent com ha estat una cosa que està a punt d'acabar-se. Però a veure, què no ho veus? Veuré el què? Les caretes! Mira, mira. Fíjate. Es veritat. Deuen haver estat unes festes de categoria. Perquè mira que porteu unes caretes, Ui, estic segur que esteu desitjant anar a casa per a descansar. Ui, no tinc jo massa clar això de que vulguin descansar. Ma que vos agrada la festa, punyeteros! Però segur que estarien una setmana més de festa. Bé, siga com siga, hem arribat al final. I saps això què vol dir? Doncs vol dir que les festes ja estan a punt d'acabar-se. No. No? No. Bueno, sí. Sí o no? En què quedem? Vull dir que sí, que les festes s'acaben avui, però això ens serveix d'excusa per anunciar que queda un dia menys per a les festes de Sant Pere 2017. Home, doncs vist així ens dona una mica de consol, o no? A més, l'any que ve celebrem el 60 aniversari de les festes. 60 anys ja? Bé, 60 anys des de la nova organització, a l'any 1957, quan es va crear la Comissió de Festes, presidida pel metge Don José de la Huerta. Però bé, ja tindrem temps de parlar de tot això al llarg de l'any. Clar que sí. I, escolta, què anem a fer per a despedir les festes de Sant Pere 2016? Doncs de moment tu i jo, callar-nos. Que els protagonistes tenen que ser el Grau, la gent i les festes. I amb la música en directe de la nostra banda de música, la Unió Musical del Grau, dirigida per Jerónimo Castelló i els dolçainers i tabaleters del Grau. I la participació del grup de danses Illes Columbretes, alguns grauers i graueres, sí, i la col·laboració de la pirotècnia Penya Roja. També estarà Tecnomèdia, sí. Hem preparat un espectacle en honor al Grau, i a les nostres regines, que aquesta nit, com ja és tradició, també volen dir-nos adeu. I també, per primera vegada, portem un espectacle audiovisual en 3D. Sí, en 3D, que podran seguir gràcies a les ulleres que els hem facilitat i que deuran posar-se quan aparega aquest símbol a les seues pantalles. Quita. Res, que ja estem amanits. Ara només queda despedir junts les festes de Sant Pere. Junts amb un crit unànim que ens uneix a tots i a totes i que d'ací uns instants cridaran les nostres regines. Moltes gràcies a tots i totes i disfruten de l'espectacle. Escolta, Víctor, tu creus que és necessari que pugem a un edifici cada vegada que gravem un vídeo? És que el campanar aquest any fa 15 anys. Doncs si és així està justificat. Justificadíssim. Sí. I ara com baixem? Visca Sant Pere. Visca Sant Pere! Visca! Agüeros fa saber la molt grata novetat per la qual m'han embarcat, nomenant-me pregoner, que en aquest pregó sincer
la comissió té l'honor d'invitar-vos de tot cor a les festes de Sant Pere, el que tan gran peix que fere, amb l'ajuda del Senyor. Perquè tinguem més sabor, hem posat sal marinera a la setmana festera, que són condiment millor, l'arboladura major, amb s'airosa gallardia, siga el signe d'este dia, de gojós adevinem. De bon vent, el millor travessia, pretén esta comissió a este poble mariner, compensat son dur que fer, procurant diversió, posant a disposició un programa escollit. De festes de les millors i una torra de sardina per a xiquets i majors. Les festes que són un fet, convoca la caragola i xiula la panderola amb la gràcia del joguet. Estalle el primer coet, fent i flama i bandera, que a tots vos crida i espera, al padre de Carà. I el sant de gran consellera, i visca Sant Pere!
per ser poble mariner. El Grau convida a tots i totes, grauers i forasters, a tastar el fruit més preuat de nostra mar En una trobada gastronòmica única al món, la torrada de la sardina. Per honrar al patró, repiquen les campanes. Celebrem missa major. El poble s'agermana, comença la processó. Sant Pere i la Verge del Carmen són aclamats fins al port. Entre els sons de les marineries. Allí s'embarquen i solquen nostra mar, enmig d'un castell de 1000 colors.
són el color de la festa. Penyes i colles fan del Grau en festes un lloc únic, acollidor, farcit dels sons de les xarangues, de les dolçaines i els tabacs. Disfresses, alegria, música i cançons. Obriu pas que arriben les penyes del Grau. Ay, mira, Cristina,
El bou i el foc. El bou i el foc s'han unit al grau perpetuant el record ancestral d'un passat que renaix cada any a les nostres festes. Que tots es preparen que el bou ja està socat. Envolem-lo amb el foc purificador que ronda des d'antic a l'home i a la bèstia. Senyores i senyors, que aquest foc que avui s'apaga puga renaixer l'any que ve en unes noves festes de Sant Pere. Marta.